Hola, avui us vinc a mostrar la solució SpeechLife Professional i avui crearem un document legal. Primer hem d'anar a la secció Templates i aquí escollir quin document volem generar. En aquest cas serà de demanda. I ara gravarem l'àudio amb el qual es completarà aquest document. Es presenta una demanda al Tribunal de Primera Instància número 5 de Madrid, procediment ordinari. El demandant és el senyor Javier Martínez López, amb DNI 123456778A i adreça al carrer Alcalá número 120 a Madrid, representat per un advocat i assistit per un advocat. La demandada és l'empresa Reformas Integrales Atlántico SL amb CIF B12345678 i seu social a l'Avinguda d'Europa número 45 de Madrid. Primer, el 15 de gener de 2026, el demandant va contactar el demandat per dur a terme una reforma integral de l'habitatge per un import de 18.500 euros. Segon, el contracte establia un període màxim d'execució de 3 mesos que finalitza el 15 d'abril de 2026. Tercer, en aquella data les obres encara no s'havien acabat, presentant també nombrosos defectes d'execució que es van comunicar de manera fiable a l'empresa mitjançant un burofax enviat el 20 d'abril de 2026. Quart, malgrat les reiterades peticions fetes pel demandant, l'empresa demandada no va procedir a corregir els defectes ni a concloure la feina contractada. Els fets descrits constitueixen un incompliment de contracte d'acord amb les disposicions dels articles 1101, 1124 i concordants del Codi Civil, que comporten una compensació pels danys causats. Per totes aquestes raons es demana que s'emeti una sentència condemnant el demandat a pagar 12.000 euros en danys i perjudicis, més els interessos legals i les despeses processals. Signat per l'advocat Carlos Fernández Ruiz, número de membre 25478 del Col·legi d'Advocats de Madrid, el 29 de juliol de 2026. Una vegada guardat l'àudio, li donarem al botó Generate i completarà el document. Una vegada generat l'informe, es pot exportar com a document Word, PDF o TXT i es pot treballar amb ell de totes les maneres possibles.